then in love you live. I'll make a stand, I won't break. I'll be the rock you can build on. Be there when you're old, to have and to hold. There's love inside, I swear I'll always be strong. When there's a reason why, I'll prove to you we belong. I'll be the wall that protects you from the wind and the rain, from the hurt and the pain. Pues sí, Santana és especial pel fet d'actuar sols. Ets el centre d'atenció, no hi ha cap més colla que pugui treure protagonisme, però tampoc hi ha cap colla amb la qual et puguis amagar darrere, i ja ho has de donar tot. És una diada en què entres amb nervi, perquè la plaça Vella és com un santuari pels nens. És qüestió d'entrar allà i donar-ho tot, i la plaça és especial perquè la gent està pendent de nosaltres. El silenci que s'arriba a crear quan es tira un castell important t'acaba posant la pell de gallina. I el moment que creua la caralla i sents la plaça cridar, tu mateix et poses eufòric, estant ni que estiguis a sota la pinya. És un sentiment que només es viu en aquell dia i en castells importants. Hey, let's make it all for one and all for love. Let the one you hold be the one you want, the one you need. Clar, quan estàs a la plaça intentes fer la feina que has fet a l'assaig i que has de realitzar el màxim de bé possible. La plaça imposa respecte i imposa també moltes vegades ganes de voler-ho fer bé, i moltes vegades aquestes ganes de voler-ho fer bé vencen els nervis, les reticències i aquestes coses que algú té quan actues de cara a l'exterior. És una diada molt especial i que actuem davant del poble. Vull dir, això és el que més et fa motivar-te, moltes vegades. Actues davant de la gent que et coneix i que hi entén i que et valora i d'alguna manera t'esperona a que ho facis el millor possible. El 5 de 8 per la meva part, és més que un somni, va ser un moment que era una utopia. Una utopia que s'ha anat transformant en somni i que ara veig que és una realitat. Jo crec que pels nens del Vendrell el 5 de 8, els dos intents de 5 de 8 va ser, entenc jo, com un punt i final, semblava un punt i final a una època gloriosa. Semblava que serien temps que mai podríem tornar a assolir, que el nostre camí era un altre, i ara, en els últims anys, mica en mica vas veient que no és un punt i final. Això s'ha anat transformant i crec que aquesta Santana serà un punt i seguit. A partir d'aquí, jo estic segur que aquest 5 de 8 es descarrega i començarem a omplir una pàgina nova en blanc dels nens del Vendrell. És un castell que, quan nosaltres vam entrar a la colla, no ens imaginàvem mai de la vida assolir el nivell de castells que estem ara. Hem fet molts passos per progressar després del 7 i mig del 4 de 8, han acabat bé el 3 de 8 i la torre de 8, i han acabat bé el 5 i han acabat bé anant altres fites més importants. Vull dir, a nivell històric és una fita que van tenir la colla als anys 70, un màxim on van arribar, però nosaltres crec que la colla està per trencar aquest sostre i per
per assolir fites molt més importants. Esperem i crec que estem preparats. I take her home, I drive all night to keep her warm and time is frozen. The story of my life, I give her hope, I spend her love until she's broken inside. The story of my life, the story of my life, the story of my life, the story of my life. El dia Santana, quan es tiri el 5 de 8, pues, primer, serà un estat una mica de coquet a l'estómac, nervis alhora, una mica nervis a l'hora de preparar la pinya, tancar-la, que tothom estigui a lloc, estaràs pendent de tot. Pujaran els segons, terços, i quan els terços decideixin que les mides són bones i és correcte, i es tira el castell amunt i comencen a sonar les gralles, llavors serà un moment de concentració, d'estar per la feina, i estic segur que aquell castell se'n farà etern. Se'n farà llarg, durarà potser 2 o 3 minuts, però segurament semblarà que siguin 10 o 12, no? Fins que senti la primera aleta. I jo també, més de 5, quan sento la primera aleta, encara em poso una mica més nerviós, perquè dius, ara per lo que queda fem la segona. I un cop la segona aleta, llavors ja et vindrà aquell fet de relaxació, vull dir, de relaxació de nervis, no relaxació mental i física, sinó de nervis, trobaràs aquells nervis, i llavors aquell moment serà de donar-ho tot perquè aquell castell s'ha de descarregar i s'ha de sortir de plaça amb el castell descarregat. Un cop ja baixin terços o tinguin intenció, jo crec que ja la plaça ja estarà cridant. Suposo que quan sonin les aletes tota la plaça ja es posarà a aplaudir i al final de tot jo crec que serà una festa d'abraços, de plors, de molts plors, ni que no sembli tots aquells homenots, molts estaran plorant, abraçats i a disfrutar-ho. I a disfrutar-ho. El sol fet d'aquest anunci d'aquest castell per la nostra festa major ja és una responsabilitat de cara a la colla i a la història de la colla que amb tots ens ha de motivar molt com per fer-ho el màxim de bé possible. Els ensajos van molt bé i d'aquí fins a la festa major encara queden ensajos com per poder acabar d'estar segurs del castell que tirem. Quan la gent es posa la camisa a la plaça Vella ha de ser partícipe de que aquesta història que té aquesta colla l'ha de fer treballar més bé a l'hora de fer un castell i a l'hora de fer una pinya perquè podem sortir de la plaça Vella amb un 5 de 8 que mai l'ha fet aquesta colla i és trencar un sostre molt important que ens donarà un reconeixement amb tot el fet que estigui molt important. There's not a thing that I would
never change, 'cause you're amazing just the way you are.